L'agrupació de propaganda, per mi, a part de fer propaganda del cooperativisme entre les dones, el que feia era crear una xarxa de sororitat femenina entre les cooperativistes. El paper fonamental de l'agrupació era bàsicament convèncer i donar suport a les dones que o es fessin de la cooperativa o donar suport a les dones dels cooperativistes homes que havien hagut fins ara els socis de les cooperatives. Aquest vindria a ser com el pilar central. A partir d'això es van crear tallers de costura i de taller de confecció, que al final algunes de les estudiants inclús van muntar una cooperativa exclusivament de dones, va durar molt poc, de taller de confecció aquí a Barcelona. Per una altra banda, hi havia xerrades de temes que els interessaven les dones, com podien ser, per exemple, l'higienisme, la cura personal dels nadons, de salut, de naturalesa, feien excursions en altres cooperatives com excursions més d'oci. Es consideraven feministes, això sí o sí, i això ho tenim molt clar perquè inclús ho tenim per escrit en un article que la Maria Palomera ho menciona, que teníem el dubte de si podíem dir o no si eren o no feministes. En tindre aquesta prova, evidentment, ja sabem que es consideraven feministes. Anaven entre la part més socialista de l'època i sindicalista algunes, i les altres simplement eren dones que tenien la necessitat de tindre aquesta ampliació de la família i de tindre una xarxa femenina en la que donar-se suport, en la que formar-se, en la que passar temps lliure i també d'establir i de reivindicar el seu espai a dins de la cooperativa com tenien els homes, sobretot amb la sororitat i de reivindicar el seu espai públic com a dones cooperativistes. De fet, es va donar el cas en el congrés que es va fer a Bilbao, que elles com a agrupació van demanar tindre el seu dret a viatjar juntament amb els altres cooperativistes que anaven a anar-hi, i la Junta de la Federació els va dir que no, que aquells espais estaven reservats per homes i que si volien anar-hi que es paguessin el viatge. I efectivament es van pagar el viatge i van anar allà i van figurar, i de fet la fotografia que tenim, si no m'equivoco, és de llavors. O sigui, elles van posar tot el morro i totes les ganes en poder ser presents a la vida pública cooperativa. I crec que això és una cosa a tenir en compte amb el feminisme cooperatiu, que potser no era la gran reivindicació com a dones amb dret a decidir, que potser era molt més visible amb altres col·lectius, més polititzats potser, però sí que és veritat que elles, mica en mica, com a formiguetes, van anar guanyant el seu espai i el seu terreny i es van fer seu una part del cooperativisme. Sí que hi havia algunes que clarament eren sindicalistes, com podria ser la Micaela Chalmeta, d'altres que es movien per cercles llibertaris i d'altres que senzillament eren dones de peu que tampoc han quedat reflectits perquè potser no tenien testimonis escrits del seu pensament o del seu ideari o no s'havien mullat públicament per ara poder-les catalogar. Totes elles eren segurament d'origen humil i treballadores, però no se sap massa més quin tipus de vincle polític podrien tindre. Sí que és cert que el cooperativisme, al ser considerat pels mateixos cooperativistes com una extensió familiar, feia que tots els membres de la família hi participessin. Llavors, potser es donava moltes vegades que matrimonis on l'home sí que estava sindicalitzat i que estava polititzat, la dona no volia participar d'aquestes accions, però en canvi de la cooperativa, que era una cosa més de la llar i més quotidiana, sí que hi participava. I això sí que s'havia donat vegades. Llavors pot ser, no ho sabem segur, que hi hagués una participació major, a més al ser la cooperativa un espai neutre, on si comparties els mateixos valors cooperatius i el dia a dia de la cooperativa eres benvingut, que no calia que seguissis un dogma concret, sí que potser hagués facilitat la participació de les dones. Amb l'esclat de la guerra el problema és que l'agrupació feia molt poc que havia nascut. Llavors, què va passar? Que per una banda es van veure tancats molts dels projectes, com podria ser l'organització d'unes colònies infantils pels nens, que havien organitzat una sèrie de colònies als estius pels nens de ciutat que poguessin passar uns dies en el camp, el tema de la salut i la higiene i respirar natura. Just el dia que va esclatar la guerra era el dia que havia de sortir el primer grup de nens a les colònies. Això per una banda.
Per l'altra banda, durant la guerra van patir morts properes molt significatives, una a causa de la guerra, com és l'Elisa Garcia, que va morir al front, i per l'altra banda la Maria Palomera, que era la presidenta i diguéssim el pilar de l'agrupació juntament amb la Micaela Chalmeta, que es va morir donant a llum. Llavors, crec que això va troncar molt les energies de l'agrupació, suma-li el context de la guerra, no? I, evidentment, com passa sempre, si el cooperativisme va quedar a la rereguarda, les dones cooperativistes van quedar a la rereguarda de la rereguarda. Sí que és veritat que van participar molt amb el tema d'ajudar malalts, amb els nens, de recollir roba, de fer aquestes tasques més assistencials a la rereguarda, però ja no les veus organitzant per si mateixes algun tipus d'acte o d'acció que anés a favor d'elles com a col·lectiu. Les cooperativistes més posicionades políticament sí que van participar, per exemple, en el Gran Prix, el 37. Després de la guerra, les cooperatives van mantenir-se vives perquè encara quedaven socis per mantenir-les vives, que això també és un altre tema. O van morir durant la guerra o es van haver d'exiliar i es van dispersar moltíssim. Tot el que va ser el nucli de les cooperatives va quedar molt dispersat. Si es van mantenir, el que van viure moltes de les cooperatives va ser la invasió per part del franquisme de les juntes de govern de les cooperatives per mantenir un control. Llavors, això què va fer? Va començar a matar tot l'esperit o tota la raó de ser de les cooperatives. Igual que amb els homes, les dones, moltes van deixar d'anar a les cooperatives. Ja us ho deia, nosaltres anàvem a ballar, anàvem a comprar el pa, anàvem a la biblioteca i va haver-hi un dia que el meu pare em va dir ja no pots anar a la biblioteca els diumenges a llegir perquè no vull que estiguis amb aquests senyors. Clar, arriba un moment que els pares també veuen que la cooperativa ja no és un lloc segur per les criatures, o sigui, si ja no sents el que havia sigut la teva segona llar segura, perquè la tens intervinguda per un estat dictatorial, ja deixes d'anar-hi i això és com es va desdibuixar moltíssim el moviment cooperativista als primers temps del franquisme. Posteriorment, el que hi havia en el cooperativisme era gent afí al règim per mantenir gent amb unes creences polítiques i amb els valors cooperatius no els van veure mesclats. Els cooperativistes d'abans de la guerra, evidentment, mai van tornar a ser els cooperativistes de després de la guerra. Abans de fer aquesta investigació de l'agrupació i de les dones dins del cooperativisme, es pensava que el cooperativisme era un moviment molt progre, que acceptava tant dones com homes, perquè també hi havia el tema historiogràfic de Rochdale, que es deia que hi havia entre les fundadores una dona. Però es llegeix a premsa comentaris, i ho llegim amb visió d'ara, totalment misògens, parlant això del bello sexo, las mujeres que no tienen cabeza, solo son sentimientos, son corazón puro, son pasión, per tractar-les d'éssers inferiors. Són comentaris molt típics de l'època que també passaven dins el cooperativisme i això tampoc s'està dient molt, perquè no queda bé, però és la realitat. I llavors, de cara a la part més historiogràfica, si bé es creia que dins dels fundadors de Rochdale hi havia una dona i que no sortia a la fotografia i era el mite aquest, s'ha acabat sabent fa relativament poc, menys d'una dècada, des dels mateixos arxius de Rochdale, que això va ser un invent de l'autor que va fer la història dels 100 anys de Rochdale per quedar bé. I llavors, agafant-se en aquest punt que ja hi havia una fundadora, la primera cooperativa moderna que es considera com el pal de paller del cooperativisme, es va traçar la creença historiogràfica de que al cooperativisme sempre hi havia hagut dones. I el cert és que aquí a Catalunya, fins al 1929, que va ser la Flor de Maig, no van incloure la primera dona en una junta, saps? I això, si es va repetint, la gent s'ho acaba creient i si no es van investigant les fonts, acaba creant aquesta construcció pseudohistòrica, que queda molt bé dir-ho, que el cooperativisme era si eres home com eres dona, perquè tots érem germans i tot és fraternitat, i no és així. Ha costat moltíssim poder reivindicar el paper real de les dones dins cooperativisme. De fet, a mi, quan vaig proposar poder fer un llibre sobre l'agrupació, el primer comentari que vaig rebre d'un cooperativista actual va ser a les cooperatives no hi havia dones i la història no té gènere. O sigui, actualment encara hi ha aquesta creença que hi ha història de primera i història de segona. Sí que és cert que reconstruir la història de les dones d'unes persones que són ja invisibilitzades en el seu moment, en el seu present, és molt difícil en el futur poder reconstruir les seves vides, però això no vol dir que sigui impossible.
Sí que és veritat que potser no tens grans escrits seus, no tens una biografia seva, no tens una esquela, no tens molt per on agafar-te, però sí que les vas trobant mencionades i si vas rascant et vas trobant coses, és com les fotografies, que al final hem pogut començar a recuperar. No en tenim masses, no, però en tenim. Fins que amb el Marc no vam començar a rascar rere l'agrupació, només ja havia publicada la fotografia de la Micaela i l'havia trobat, no sé si feia 4 o 5 anys anteriorment a l'Ivanmiró. S'han de posar voluntats i sabem que fer investigació històrica és difícil, però això no vol dir que no existeixi, vol dir que pel que sigui, tu no tens ganes de rascar.